Ui, hola, seguidors de Golf Summer. Mira, avui me toca a mi, eh? He vingut a Roda de Berà, on hi ha el Flower Market, que és un mercat de flors LED, més de 7.000, un camp florit xulíssim. Però l'important és que tenim el nostre patrocinador, Rosita, amb edicions especials de la cervesa artesana, que avui venim a descobrir en aquest mercat que trobareu disponible aquí, a Roda de Berà, fins al mes de setembre. Anem a descobrir-ho. Doncs ens trobem amb el David Àuvia, que és una mica l'artífex, no?, d'aquest mercat de flors LED. Explica'ns una mica això, en què consisteix, és molt maco. Home, bueno, no sóc jo només, aquí hi ha un equip de gent molt gran que hem treballat moltíssim, ens hem esforçat moltíssim per posar en marxa això. Home, això, doncs mira, és un màrquet que hem muntat aquí a Roda de Berà, on sobretot trobareu un espai on passar una molt bona estona amb família, amb amics, on podeu trobar zones de menjar, hi ha una proposta gastronòmica espectacular, música en directe, alguns dies també vindran DJs, sobretot també on prendre una copeta de la mà de Rosita. Rosita bona, eh? Després també teniu tota una zona per jocs de nens, també poden fer una volteta amb poni, veure una petita granja que tenim i sobretot tenim la superatracció que és el jardí de flors LED. Això és, bueno, espectacular. S'ha de vindre, s'ha de veure i de veritat que us agradarà. Un jardí que explica'ns una miqueta que a mesura que van passant els dies anirà creixent, no? Que és la gràcia. Correcte. Aquestes primera setmana, dues setmanes, cada dia serà una miqueta més gran fins a arribar a veure aquí més de 7.000 flors lluminoses i veureu que de veritat espectacular. Aquesta xifra també té un significat, no un motiu. Sí, sí, sí. Aquí estem intentant posar una rosa per cada idioma que es parla en tot el món, no? Un tribut a la cultura mundial, no? A la diversitat i a respectar, pues, això, totes les cultures que hi ha en el món. Doncs jo per acabar, un missatge als nostres seguidors convidant-los a que vinguin. Home, doncs això, veniu, que us agradarà, us ho passareu molt bé i disfrutareu. Molt bé, doncs moltes gràcies, moltes felicitats. Gràcies. Bueno, doncs ara em trobo amb el Llorenç Joanola, que bueno, és d'aquí del Rosit, els nostres patrocinadors de golfa que ens han acollit en aquest market tan especial que han preparat aquí a Roda de Berà, amb aquestes llums LED de colors i tot molt plegat, molt ben ideat, no, Llorenç? Bueno, mira, la intenció era que fos un lloc acollidor i agradable per venir en família i passar una bona estona, escoltant música, degustant bon menjar i sobretot veient una bona Rosita. Home, Rosita que no falti, que a més heu fet una edició especial, bueno, una edició amb moltes etiquetes especials. Sí, sí. Sí, hem canviat totalment el nou format, aquest format d'ampolla més clàssica, retro, de fa molts anys, l'hem recuperada, amb un etiquetatge únic i exclusiu per cada una de les ampolles i difícilment es trobarà una etiqueta igual en cada un dels formats que puguem anar degustant aquí i més endavant, a partir d'ara, les que es puguin trobar en qualsevol punt de degustació. Quantes etiquetes diferents podem trobar, a veure? Mira, en aquests moments en podem trobar 15.000 de diferents. És a dir, 15.000 ampolles, 15.000 etiquetes diferents. I cada una donant en valor una Rosita nova i diferent, amb una imatge molt potent de cada una d'aquestes varietats. Parla'ns una mica de les diverses varietats i sabors que podem trobar de cervesa Rosita. 17-18 anys que la cervesa és de la primera cervesa dels pioners en cervesa artesana del país i té unes 8 varietats molt consolidades, però més, a part de consolidades, molt ben treballades els seus sabors i els seus punts més afruitats, alguns més amb un punt picant, val? Però sobretot l'original, la Lager, que té la varietat amb mel, és la més apreciada per al públic general. Però llavors també hi ha algunes varietats que hem estrenat aquí, que us convido a que pugueu provar. La nostra primera Rattler, que és totalment diferent a les que hi ha actualment en el mercat, i una molt lleugera, que amb la calor que està passant aquests dies segurament convidarà molt a venir a veure. Per tant, per tots els públics, cadascú pot trobar la seva preferida. Difícilment quedis fora de trobar la que no t'agrada, perquè a part de les que hem fet aquí, tant, portem les nostres varietats, i a més hem portat els formats Magnum 750 i el de mig litre, que és aquest que tenim a la mà, i que a més el tenim en packs de regal i de degustació per poder fer inclús cates a casa.
Explica'ns una mica aquesta imatge de la Rosita que hem dit, que hem fet diverses varietats. Com han anat tot plegat, tot aquest tema del disseny? Bueno, la Rosita sempre ha tingut una imatge molt i molt potent, que ens ha agradat moltíssim sempre. L'única cosa que era una imatge que no havia variat des dels seus inicis. I bueno, una de les coses que vam voler fer va ser redissenyar aquest disseny, però sense perdre la potència. És una imatge femenina des d'inici, que té molta potència i molta acceptació, tant en públic masculí com femení, val? Perquè així ho hem estudiat i així ens ha retornat, i el que volíem fer era no perdre aquesta imatge. El que hem fet ha sigut donar-li moltes varietats, molts fons i moltes intensitats diferents perquè tothom s'hi senti una mica identificat, sigui home, dona o és igual, el que vulgui. Per totes les edats, no hi ha edats. Escolta, aquí un maridatge que hem dit, amb bona música també, i fins al setembre. Sí, fins al 3 de setembre tenim propostes musicals cada dia, 2 hores i escaig de música en directe cada dia de diferents propostes, sobretot de gent de territori, i amb la proposta gastronòmica de la mà de Xala, també, amb un maridatge molt exquisit per cada una de les varietats, perquè tenim una proposta molt bona sobrassada amb la Rosita original que porta mel, que és excepcional, i llavors podríem variar. També tenim les típiques hamburgueses, 4 varietats d'hamburguesa, un frankfurt amb xucrut i amb patates, i també es faran unes guioses artesanals molt bones que lliguen amb cada una de les varietats, perquè també tenim una varietat que està pensada per menjar oriental. Val? Llavors això, combinat amb la bona música que estem tinguent i la proposta musical que tindrem els propers dies, crec que és un molt bon moment per venir a gaudir d'aquest espai i de la proposta d'il·luminació que tindrem, que d'aquí una miqueta és quan... Com més gaudirem la nit i tant. Nosaltres a Golfes ja saps que no ens falta mai la Rosita. Què podem dir als seguidors, a la gent que ens escolti, perquè vinguin aquí a gaudir d'aquestes varietats i d'aquest ambient? Home, doncs que siguin golfos, i que surtin i que vinguin aquí a acabar de ser golfos del tot i gaudeixin de la Rosita que gaudiu vosaltres quan feu el programa. Aquesta és la intenció. Llorenç, doncs moltes gràcies i brindem amb Rosita. I us esperem aquí que pugueu venir a gaudir d'aquest espai i sereu molt benvinguts. Us esperem. I ara estem amb el Jordi Palats, que s'ha encarregat d'inaugurar aquest primer dia del Market de les Flors, del Flower Market. Explica'ns una mica com ha anat aquest primer dia amb aquest concert tan fabulós que ens has ofert. Doncs està molt bé. Hem fet 2 passis, que és una cosa molt de l'anxa santa, a mi m'agrada molt fer-ho. Ha anat molt bé, la gent molt maca i, bueno, nosaltres molt bé. Arrans del disc, això del carter, que la gent a vegades no té gaire, no? És que és un disc conceptual. Bueno, és un disc que és una història, no?, que comença i s'acaba. I parla d'un carter que, pobre noi, porta males notícies i li donen la culpa a ell. Pobres carters. Sí, la veritat que és un gremi, no? Que jo no em vull ficar amb ell, no és que tingui res en contra. Parla'ns una mica del disc, perquè tu has retornat, no? Sí, he estat 7 anys sense fer disc, perquè, bueno, per coses de la vida. I bé, doncs ara amb moltes ganes aquest, i espero que sigui perquè en benefici de la qualitat. Molt bon ambient, i a més la cervesa Rosita ha fet una edició especial que té a veure amb... Sí, això és algo increïble, estic contentíssim. A més, la cervesa i la música tenen molt a veure, no? Perquè... I amb Rosita compartim moltes coses, no? Perquè ells també fan música artesanal, jo també, no? No faig aquestes coses electròniques. Un producte de proximitat, eh? Exacte, aquesta és l'idea. On te podem trobar, xarxes socials? Jo estic a tot arreu, la música a tot arreu, i jo, Jordi Pèlec, doncs no n'hi ha molts. Estic a Instagram, estic a Facebook, estic a Twitter, i doncs, la música, Spotify, YouTube, Bandcamp, tot arreu. Tu poses Jordi Pèlec a Google? Jordi Pèlec, que jo ho havia dit malament, ja ho hem fet malament, però bueno... No et preocupis, passa sempre, i no ho has dit tan malament. No ho has dit tan malament. Doncs moltes gràcies i a continuar gaudint de la jornada. A vosaltres, moltíssimes gràcies.
acomiado aquest reportatge, aquí, amb cervesa Rosita, en el Flower Market de Roda de Barà, disponible fins al 3 de setembre. Veniu, apropeu-vos, maridatge, música, cervesa Rosita, gastronomia... No podeu faltar, Cervesa Rosita, per tots vosaltres. Au, Golfo Summer!